L'audiència jutja un home acusat d'abusar sexualment de la seva filla i de fer-la servir per produir material pornogràfic a Palma. La Fiscalia demana una condemna de 15 anys de presó. Anem en directe fins allà, fins a l'audiència. Pablo Peral, bon dia. L'home ja va ser acusat el 2009 per tinença de material pornogràfic. Bon dia, efectivament, i de fet va ser condemnat a 4 mesos de presó. Ara el tornen a jutjar per tinença de material pedòfil i per abús sexual a la seva filla fins que aquesta hauria complit els 4 anys. A l'actualitat en té 7. Va ser la seva mare qui va denunciar els fets i durant els escorcolls del seu domicili la policia va trobar diferents dispositius electrònics amb prop de 6.700 arxius d'imatges i vídeos amb contingut pedòfil i algunes de les fotografies serien de la seva filla. Avui l'acusat ha dit que aquestes fotografies de la seva filla no tindrien un caire sexual, mentre que la resta de material pedòfil ha assegurat que seria antic, ja l'hauria esborrat, i serien de la causa de l'any 2009, de la qual ja va ser jutjat. El que s'hi ha negat rotundament és qualsevol tipus d'abús sexual sobre la menor. La Nina també ha declarat, ho ha fet per videoconferència i els mitjans de comunicació no han pogut sentir el seu testimoni, i la seva mare, que ha explicat com la Nina ha hagut de rebre durant prop d'un any tractament per l'autasi, la unitat terapèutica d'abús sexual i infantil. També han donat el seu testimoni als tècnics d'aquesta unitat, i és que són ells els que la menor els va comentar aquests presumptes abusos sexuals. Fa uns minuts que el judici ha quedat vist per a sentència i el tribunal ha decidit mantenir la petició de la Fiscalia de 15 anys de presó.